Avui en Humor de Guerrilla entrevistem un influencer mallorquí que està arrasant en xarxes socials amb les seues reflexions plenes d'humor, provocació, ironia i tòpics. Molts d'ells dedicats al poble valencià, per la qual cosa haurà de donar explicacions ara mateix. I si cal, disculpes. Donem la benvinguda a Àngel Aguiló. Bona nit, benvingut al TAP. Com va això? Com estàs bé? Supercontent que hagueu pensat en mi. Abans que res, que així no et coneix ni Déu. Explica'ns un poc qui eres. No coneix ni Déu. Ara, gràcies a nosaltres, sí. Explica'ns un poc qui és Àngel Aguiló. Estimats germans valencians, vos salut des de Mallorca, i sí, dic germans perquè mos uneixen moltes coses en aquests dos pobles meravellosos. Xerram la mateixa llengua, català, i no vengueu, no és que el valencià és diferent. Així, per exemple, diem entonces, no, deis entonces perquè tropitjau el diccionari. Quan no el tropitjau, feis-me cas, que xerram la mateixa llengua. Jo som autoproclamat president dels mallorquins, me dedico a cercar bronca i confrontació a xarxes socials, sempre amb molt bon rotllo, i a part d'això tinc una feina, jo me dedico a la televisió, jo dirigeix concursos de televisió, a IB3, Aragó Televisió, i fins i tot he fet alguna cosa a Punt, també. El teu contingut gira entorn als tòpics mallorquins, però com és el mallorquí o la mallorquina? Bé, a veure, en el final sempre jo crec que darrere els tòpics s'hi amaga bastant de veritat, sí, no? De fet, totalment. Jo crec que per això els meus vídeos han tingut aquesta bona acollida per part de la gent, perquè al final la gent s'hi sent identificada, ho feim sempre amb molt d'humor, amb molta estima. Per exemple, els mallorquins som gent supertancada, som molt especials. Això sí, si obrim el cor a una persona, el té de per vida, però mos costa. Som gent que som poc d'abraçar, som gent de poques paraules. Volem, de fet, això, fer servei públic i repassar amb tu els tòpics mallorquins per a que ens confirmes quins són veritat i quins no són veritat, són mentira. Val? Tenim una secció que es diu Veritat o Fake, en homenatge als mallorquins, lema anomenada Reaching over Falsch, que és en alemany. Han de desmentir, començant desmentint, sí. Val, vinga, el primer tòpic, els alemanys. A Mallorca hi ha alemanys, però, per exemple, en el meu carrer no n'hi ha cap, en el carrer del costat tampoc no n'hi ha cap, en el de no n'hi ha. Sí, n'hi ha, com jo que sé, com els valencians també en deveu tenir, i anglesos, i madrilenys pesats que venen a Santa Pola, com per tot, com per tot. El següent, un bon mallorquí ha de presenciar almenys una matança en la seva vida i fer sobrassada amb les seues mans. Això és veritat. Un bon mallorquí, com el meu cas, té amics que fan matances i li duen els embotits. Els valencians o catalans que van a Mallorca han d'esforçar-se per parlar salat com una mostra d'integració. Perquè m'esteu provocant. Estem provocant, per supost. No ho faceu en sa vida, això. Per què? Perquè no ho sabeu fer, és molt difícil, de fet, ni jo mateix te podré... Això és una cosa innata. Parla com sempre has parlat. Parle vostè, calle vostè. Però no sales. En contra de la creença popular, no vos estressa estar rodejats d'aigua. Que no? Que no estem rodejats d'aigua. Jo ara surto en el carrer i no caic dins la mà. De fet, no sé, les setmanes que fa que no veig la mà. Els mallorquins esteu molt agraïts als valencians perquè la majoria de professors d'Eivissa i Formentera són d'ací. Correcte. Sí, això, és de sí. Sí, totalmente confirmado. No t'hi càpiga cap dubte. Val. De fet, jo crec que hi ha molt de formenterers i eivissencs que se senten més propers a la comunitat valenciana que a Mallorca. I després, als teus vídeos, has dit moltes coses que jo m'agradaria que d'alguna forma et retractares i tirares enrere perquè estem un poc ofesos. Anem a dir-ho clar. Has dit que teniu millors taronges que nosaltres. Ui, les taronges, les nostres... No, que a veure, que aquí tenim les taronges de Sóller sense anar més enfora que vos donen 1000 voltes. A més, no som tan pesats com vosaltres en aquest sentit. No estem tot el dia presumint de les nostres taronges. Perquè si no, després el que passaria és que tothom vendria a consumir-les i seria un problema. No som com vosaltres, que necessiteu que tothom s'enteri. Has dit que els focs artificials mallorquins són millors que els valencians. Home, després de que me féssiu un muntatge amb un track en el cul... Vengueu a Mallorca i veureu les meravelles que feim amb foc i els nostres espectacles pirotècnics. I a més, tenen una cosa en referència als vostres que són bastant millors, que tenen la intensitat justa. Sí, amb els vostres no se pot parlar, no sabeu res perquè hi ha tal fum. Mira, fins així, bé, Àngel, jo crec que tot això encara t'ho podria perdonar. Som germans, encara. Som germans encara fins a este moment, perquè vas creuar tots els límits amb aquestes duríssimes declaracions. Mira-les, ahí les tenim.
Us he de dir que vos vareu passar una micona quan vareu intentar que Bola de Drac sonés bé en valencià. Allò era una merda sense cap ni peus. Satanàs cor menut, on s'ha sentit mai? Satanàs cor petit de tota sa vida. Vas dir que el doblatge valencià de Bola de Drac és una merda. Ho vas dir així. Però Àngel, què et passa, tu, per aquest Va cap? faltar pinxada en un pal. Ho dius ara? O sigui, tens la xuleria de dir-ho? Sí, no vos va quedar bé. Segur que no vols retractar-te, no vols ni tan sols suavitzar un poquet les teves declaracions, Àngel. Val, perfecte. Doncs, Àngel, t'he de dir una cosa... Pensava que m'anaves a penjar, ara. No vaig a penjar-te, perquè jo, a diferència de tu, tinc un poc de respecte encara, però vaig a fer una cosa, sí. Donem la benvinguda a Mari Giner, bona nit, actriu de doblatge de Sant Goku. Com estem? Val. Hola! Hola, Mari. Àngel, què passa? Com va això? Això és duríssim, eh? Això és una encerrona en tota regla, eh? Sempre he estat molt fan de Bola de Drac en valencià, t'ho he de dir, eh? Moltes gràcies, moltes gràcies. No, sí, totalment, que no t'enganin. Són uns vídeos Totalment, no m'enganyen. distorsionats. Gràcies a Bola de Drac, milers i milers de xiquets i xiquetes han après a parlar la nostra llengua amb soltura. I no sols així, sinó fora del País Valencià, a Albacete i a Múrcia. Si vols descobrir la bola de drac. Així hi ha algú que te vol dir quatre cosetes. Ostres! Hola, sou Goku. Tu eres el melera que s'ha clavat amb els meus companys i amb mi? Per a que t'enteres, cor petit es dirà en un altre territori, però al País Valencià es diu cor menut, o també es pot dir cor xicotet o xiconín. Adeu, guerrer mallorquí! Ja mesurarem les nostres forces en un altre moment, encara que no tens ni mitja galta. Número supersònic! Bravo, bravo, bravo. Bravo, Mari. Jo te dic una cosa, sí, a mi, quan jo veia Canal 9, i veia Molleón, la nit d'erotisme, a la Babalà, a mi m'haguessis dit que anys després en Son Goku m'acabaria parlant a mi en valencià. És una fantasia, això que m'acaba de passar. Per a acomiadar este encontre tan bonic, Àngel, tu voldries dir alguna frase amb accent valencià? Tu series capaç? Ui, bous en Canal 9, i després una de faquets. Molt bé, doncs acabem així i estaria guai que li enviares, Mari, un mític Kamehameha a Àngel que arriba ahir ara i li despedim. Val? Anem a practicar, anem a posar les mans així, com si tinguérem la bola. Val. Lluís, tu també. Jo també. Va.